importants com França, Itàlia o Espanya, i de països tan llunyans com l'Argentina, l'Equador o Guatemala. Per tant, és una persona, és un científic profundament arrelat al seu territori i a la vegada amplament universal. Dit això, i després de recomanar molt vivament la lectura del pròleg d'Antoni Pladevall, jo ja podria plegar, perquè no puc afegir gran cosa més d'interès. De fet, si fos un bon lector en veu alta, el millor que podria fer, el millor favor que els podria fer, seria llegir el pròleg o almenys pas del pròleg. Però, com que això ja ho saben fer tots vostès, d'altra banda hi podria haver reclamacions de drets d'autor i també cal respectar una mica les convencions socials, intentaré dir alguna cosa més. I, posats a començar, començaré pel començament, per la introducció de l'autor, que en poques paraules exorcitza els dimonis del passat genealògic. Un passat que històricament s'ha centrat en gran part